qüestions i molt conegut en temes de qüestions energètiques sobre l'espejisme nuclear i altres temes així. Endavant, sisplau. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Jo tinc una presentació que és massa llarga, ja ho sé. Llavors iré a voltes saltant-me diapositives, però espero que el missatge quedi. A veure, jo el que m'he plantejat com a enginyer és una cosa bàsica, no? Dir, què és el diner i qui el fa? O sigui, com es crea el diner? Perquè tenir una màquina que fa diners és un bon negoci, no? Algú deu tenir la màquina de fer diners, perquè com que cada vegada hi ha més diners, doncs algú els deu crear. Doncs anem a veure com funciona això a la nostra societat. Però primer deixeu-me breument unes cites històriques, la major part estaran en anglès, però ja les he traduït. Aquí el senyor Rothschild, que va ser el fundador de la dinastia Rothschild, deia: deixeu-me que jo posi el diner i controli la massa monetària d'una nació i no m'importa qui faci les lleis. Deixeu-me a mi gestionar el diner, que jo les lleis m'és igual, les que siguin. El senyor Sir Joshua Stamp, que era un dels presidents del Banc Central Europeu, del Banc Central Anglès, als anys 1900, doncs deia: si voleu continuar sent els esclaus dels banquers i pagar el cost de la vostra esclavatge, llavors deixeu que els banquers vagin creant el diner i controlant el crèdit. Diu, tanmateix, mentre els governs això ho permetin, doncs no ser un banquer és ser un idiota. És evident. I el senyor Henry Ford, també el fundador de la dinastia Ford, deia: home, ja va bé que la gent no comprengui el nostre sistema bancari i el nostre sistema monetari, perquè si ho fessin, jo crec que hi hauria una revolució abans de demà al matí. Per tant, potser convé que ens n'entenem de com funciona tot això. Bé, això fins ara havia estat molt en discussió, hi ha obres, però sempre dintre una heterodòxia econòmica. Realment, els autors que s'han dedicat a estudiar ben bé com funciona tot el sistema de creació de diner doncs estan considerats com uns heterodoxes dintre la professió. Però fa una setmana tot això ha canviat, perquè tot això que deien aquests economistes heterodoxes ara resulta que ho diu el Banc Central d'Anglaterra. El Banc Central d'Anglaterra ha confirmat en el seu últim butlletí d'aquest any, del 2014, el primer butlletí del 2014, doncs com realment el sistema monetari crea el diner. I ho ha fet amb dos articles molt interessants, un que explica què és el diner en l'economia moderna i un altre que explica com es crea el diner en una economia moderna. I evidentment diu coses que ja sabem, que el diner és essencial pel funcionament d'una economia moderna, però que la seva naturalesa ha canviat al llarg del temps. Com deia el Jordi, doncs ha canviat la seva forma. Diu, avui el diner és un tipus d'IOU, que vol dir un pagaré. És un paperé que diu, jo et pagaré una certa quantitat, però és un pagaré especial, perquè si no tothom em podria fer, jo puc escriure un paper aquí dient, escolta, doncs pagaré no sé què, d'aquí 3 anys, i amb això ara em doneu no sé quantos. Però evidentment no tothom accepta els meus pagarés. El diner és un pagaré que és generalment acceptat, perquè darrere hi ha el recolzament d'un estat, d'unes lleis, d'una legislació, d'un sistema jurídic que protegeix perquè aquest pagament es faci efectiu. Hi ha 3 tipus fonamentals de diner, un que és el bitllet, que tots tenim, que és un pagaré de l'Estat, un pagaré del Banc Central, que diu que quan jo li dono aquest paper de 10 euros, ell me'n tornarà un altre idènticament igual. No hi ha res, abans et donaven or, et donaven no sé què. Avui l'única cosa que pots fer anar allà i dir, escolti'm, doni'm un que aquest és molt arrugat, em pot donar un de nou, i te'l donaran. Però aquest és l'únic resplendiment que hi ha amb aquest bitllet. L'altre tipus de diner, i més important encara, són els dipòsits bancaris. Tots pensem que tenim diners quan ens arriba un extracte bancari i allà posa un número. I mentre aquell número sigui positiu, doncs allà tenim diners. Però això no és més que un apunt amb una base de dades. No és res més. I és un deute que té el banc amb nosaltres. Perquè nosaltres sempre li podem reclamar aquest diner i ell ens ha de donar diner de l'Estat. És l'únic contracte que hi ha. I després hi ha un altre diner entre mitges que es diu reserves del Banc Central, que és una qüestió més tècnica, que és el diner que fan servir els bancs entre ells
per fer la compensació quan tu fas una transferència d'un banc a un altre. Ara, diu, com es crea el diner en l'economia moderna? Diu, en aquest article expliquem que la majoria del diner en l'economia moderna el creen els bancs comercials quan atorguen crèdits. O sigui, realment el diner es crea quan un banc t'atorga un crèdit. I ara veurem que no és veritat allò que intermedien, que intermedien entre dos. I la creació del diner, per tant, difereix de moltes concepcions populars. Els bancs no simplement actuen com intermediaris, deixant dipòsits que algú prèviament hi ha posat, sinó que el que fan és multiplicar el diner que crea el Banc Central. Tampoc exactament així, perquè no el multipliquen tampoc. Fan el que volen. Bé, la quantitat de diner en circulació, i vaig fent aquests tres tipus, doncs veieu que el verd són les reserves del Banc Central que us he dit, el blau és el diner en efectiu, que és menor, i la gran quantitat de diner és simplement dipòsits bancaris. El 97% del diner que fem servir són dipòsits bancaris. Ni són monedes, ni són bitllets. Jo quan tenia 14 anys treballava en una impremta i el dissabte ens pagaven el setmanal. I ostres, el setmanal sí, era un sobre de color marrón farcit de bitllets que te l'emportaves cap a casa. Llavors el comptable tenia unes feines tremendes els dissabtes perquè havia d'anar al banc a veure si hi havia prou bitllets i no n'hi havia. Això s'ha acabat, avui seria impossible. Avui no ens podem portar els nostres ous a casa amb muntanyes de bitllets, perquè no existeixen aquests bitllets, si no els hauríem de fabricar, no? Per tant, tots cobrem via transferència bancària, per tant, tots fem servir aquest diner bancari per després pagar els nostres deutes o les compres o les hipoteques que hem fet, etc. Per tant, és tot un sistema purament electrònic, pràcticament. L'economia, tota la teoria econòmica i tots els models macroeconòmics suposen que el diner no existeix. Si veureu aquests models, no hi ha ni bancs, no hi ha deutes i no hi ha diner. I simplement el que diuen és que els bancs, que estan al mig entre els estalviadors i els inversors. I l'única cosa que fan els bancs és agafar diner dels estalviadors i deixar-lo en els inversors. Aquest és el model que molts tenim al cap de com funciona un banc. Bé, aquest model no és correcte, però abans d'explicar-vos-ho breument una mica de comptabilitat. En una comptabilitat hi ha actius i passius, si deixem un poc d'aigua. Tot banc, tota empresa, té una comptabilitat en la qual té els actius i té els passius. I la diferència entre els actius i els passius és la riquesa neta que té, o el net worth, o com li vulgueu dir. Si els passius són superiors als actius, estàs cabrat. I si no, doncs ets solvent. Això a un banc, perquè us imagineu un banc, és just el contrari d'una empresa. Si el banc té en l'actiu els crèdits que ha donat i en el passiu els dipòsits, mentre que una empresa el que té en el passiu són els crèdits que el banc ja ha concedit. Però el banc funciona just al revés. L'actiu d'un banc són els crèdits que ha concedit, perquè li renten un rendiment, que és la tassa d'interès que cobra. I els passius són els dipòsits, perquè són passius exigibles immediatament, o sigui, tu pots anar al banc i retirar-li aquest diner. Per tant, la comptabilitat d'un banc és senzilla. Amb els actius hi té el diner en efectiu que té, les reserves que tenen els bancs centrals, bons que ha comprat de l'Estat, etc. I té tots els crèdits que el banc ha fet en els seus clients. I en el passiu hi té els dipòsits i el capital del banc. És així de senzill, això. Ara imaginem-nos què fa un banc quan fa un crèdit. Què fa un banc quan fa un crèdit? Vas allà i demanes 10.000 euros de crèdit. Què fa el banc? Doncs el banc fa dos apunts. En el seu actiu hi posa el crèdit del senyor Josep per 10.000 euros i en el seu passiu apunta 10.000 euros en la compta d'aquest senyor en el banc. I ja està. No ha tocat ni cap dipòsit que tenia ningú més, ni ha agafat el diner que tenia un altre, ni res. Simplement ha fet dos apunts en la seva comptabilitat. Evidentment el banc, per fer això, s'ha hagut de refiar que el Josep té suficient o bé garanties o bé té un negoci que funciona i que li permetrà tornar aquest crèdit i assumeix aquest risc al banc,
Però si tu ets un client que el banc et considera solvent, et crea el diner en aquell moment que tu demanes. I aquest diner passa a incrementar la massa monetària. És així de senzill com funciona un banc. Després hi ha coses entre els bancs, a veure com funciona quan tu fas una transferència, perquè evidentment ningú demana un crèdit per deixar els diners al banc, al seu compte. Ràpidament aquests diners els agafes per pagar amb aquest, per pagar amb l'altre, aquell paga amb un altre, aquell paga amb un altre, però el diner no desapareix. L'única cosa que fan aquests 10.000 euros que s'han creat és redistribuir-se per diferents comptes bancàries i acabant com a beneficis d'algú, o d'alguns, que ja els considera el seu estalvi. Dius, quan havia fet tot això, al final m'ha quedat aquí un remanent, i ara jo diré si els hi deixen al banc per finançar aquest crèdit. Perquè el banc queda un punt descobert, és a dir, a la que tu treus els diners, el passiu i l'actiu ja no quadren. Per tant, ha de buscar diners perquè li quadri, que els pot anar a buscar al banc central, que els pot anar a buscar de l'estalvi anterior d'alguna gent, i per tant el negoci del banc no és tan senzill. Evidentment no pot crear tot el diner que vulgui, però l'ha de finançar. Però és simplement una qüestió de cost. Quan li costarà a aquest banc recuperar aquest dipòsit que ell ha creat? I el crèdit que ha fet li és rendible sempre quan aquest cost li sigui inferior a el que tu li pagues. I és l'únic criteri que té el banc, la rendibilitat. Ho passo tot això perquè... Bé, per tant, hi ha un principi fonamental que és donar-li la volta a tot el que és l'ortodòxia econòmica, i és que els crèdits creen dipòsits. No els dipòsits possibiliten crèdits. Els crèdits creen dipòsits. I això, i fins a quin punt això és així de greu o de gros, és aquí tenim, per exemple, la massa monetària entre l'any 1960 i l'any 2010, que deu ser això, no sé si als Estats Units o Anglaterra, perquè no, euros, per tant és per aquí això. I es veu que la massa monetària, que és el diner creat pels bancs, és la línia verda, i el diner creat per l'Estat, els bitllets, són la línia vermella. Per tant, tot el diner, avui el 97% del diner que tenim, l'han creat els bancs d'aquesta manera. Viceversa, quan tu amortitzes un crèdit, el banc destrueix aquest diner. Per tant, la quantitat de diner que hi ha a l'economia en tot moment és la diferència entre els crèdits que es van concedint i les amortitzacions que es van matant al crèdit anterior. I sempre queda un saldo viu, que normalment és amb crèdit. Aquí ho tenim, 97%, 3% de cas, 97% de... Ara bé, això m'ho salto. A veure, l'important és una altra cosa. Evidentment els bancs tenen un gran poder perquè creen diner, però tenen un poder encara més gran. I és decidir per quina activitat es crea diner i per quina no es crea. I aquest és el poder fonamental de la banca. Si agafem aquesta gràfica, que no es veu gaire bé, però mireu la part negra, això és pel mercat anglès entre 1997 i 2010. I la font és el Banc d'Anglaterra. Resulta que la barra negra de baix, em penso que és més o menys el 18%, s'ha creat diner per inversió productiva. És només la barra de baix, la negra. L'única part de tot el diner que ha creat la banca durant tots aquests anys, any a any, la part més petita l'ha creada per inversió productiva. Per fabricació, per construcció, per comunicacions, per distribució, etc. Totes les altres barres més verdoses o més grisoses són, per exemple, per intermediació financera, és una de les grans creacions de diner. Si els bancs han creat molt diner, quan un senyor va allà i diu que vol comprar, quan el senyor de SACIR va allà i diu que vol comprar accions de Repsol o no sé què, però li foten un gran crèdit perquè compri unes accions de Repsol, que després algun dia vendrà. Aquest és el gruix. El gruix de la creació de diner s'ha fet per fer operacions financeres, diguem-ho així. I per tant, i l'altre gruix és per inversió en construcció, bàsicament, que són totes les hipoteques. Per tant, la primera qüestió és aquesta, entendre. Els bancs creen diner, però poden decidir per quina activitat el creen i per quina no. O sigui, quina creuen ells que serà més rendible i quina creuen que no serà rendible. I els bancs fins ara s'han pensat que deixar crèdits per comprar accions, per després fer no sé quines operacions, per fer management buyouts, per fer leverage
paial per fer no sé què més, doncs els és molt més rendible, els serà molt més rendible, o és més segur, que no deixar els diners per fabricació, per venda, per distribució, per circulant d'un negoci. Molt bé, vaig ràpid, doncs, perquè em queda molt. Per tant, això té moltes implicacions i ara no és el moment, i diuen que tinc 3 minuts, per tant, ho deixaré tot a l'aire. Però anem a fer un petit examen, no? Primera pregunta. El govern, igual que una llar, té que finançar la seva despesa a partir del seu ingrés, o bé endeutant-se. Aquest sembla que és una cosa que la sentim cada dia. Els governs només poden finançar-se a base d'augmentar impostos, augmentar els ingressos, o bé endeutar-se en els mercats. Primera pregunta. És veritat aquesta? Segona. El paper dels impostos és finançar la despesa del govern. També sembla una altra gran veritat, no? Tothom diu el mateix, no? Si el govern gasta més, haurà de cobrar més impostos. Els governs nacionals agafa diner prestat del sector privat per finançar els dèficits públics. És el que deia abans el Cardinal, no? Que si la part del crèdit va al privat, doncs llavors potser, si hi ha molt de dèficit, aquest diner que l'Estat ha d'agafar detreu del diner que està disponible pel sector privat. I a més, si seguim tinguent uns dèficits estatals recurrents, tot això li passarem a les generacions futures un gran problema que o bé serà a base serà inflació o bé hauran de pagar més impostos. Aquesta és una altra de les coses que ens diuen. En canvi, si ara tinguéssim superàvits, això ens ajudaria a crear el fons necessari per atendre, per exemple, una població que està envellida, per pagar els retiros futurs, no? Si ara estalviem, doncs els nostres, quan siguem vells, tindrem més diners, no? Bé, no hi entraré, però són tots falsos, aquestes. Si ho analitzeu comptablement, totes aquestes idees són falses. I, doncs, per què es fan servir aquestes? Per què es corren aquestes idees si són errònies? Bé, el senyor Paul Samuelson ens ho diu. El senyor Paul Samuelson, l'any 1995, va dir: crec que hi ha un element de veritat en la superstició de que el pressupost té que ser balancejat. Per tant, ell diu que això és una superstició, però creu que té una certa base de veritat. Perquè si aquesta veritat la desmentim, doncs això remourà o traurà totes les defenses que tota societat té que tenir contra una despesa incontrolada. Diu, i té que haver una disciplina en la repartició dels recursos, o bé tindràs una eficiència i un caos anàrquic, i una de les funcions de les velles religions era atemorir a la gent amb coses que eren mites, però que anaven bé pel funcionament de la societat. Per tant, nois, hem de creure que el que convé és tenir dèficits equilibrats, perquè si no això serà un caos o un anàrquic, no és veritat, però ho hem de creure, perquè si no la societat no funcionarà com alguns volen que funcioni. Com alguns volen que funcioni. Per tant, és un mite. Passo, aquí potser també és important, Ava Lerner, que era un economista de època de la Segona Guerra Mundial, segurament, té el que en diu uns principis d'una finança funcional. Fins ara els principis que hem vist d'en Samuelson són principis morals. És a dir, escolta, no ens hem d'endeutar, perquè si no això crea una sèrie de coses, una sèrie de problemes. La Lerner diu, el govern té que gastar sempre que hi hagi atur. I el govern ha de generar diner si la tassa d'interès és massa alta. Aquests són els dos principis fonamentals que un sistema financer funcioni, per complir el que ha de complir. Si deixem de banda mites que ens han traslladat. Aquí no m'hi passaré perquè... Ara bé, ja em deixeu-me dir
deixeu-me ser explícit amb el que he dit i amb el que no he dit. Llavors, jo no he dit que el govern... Jo el que he dit és que el govern no té cap restricció financera i no pot ser insolvent amb la seva pròpia moneda, sempre que sigui un govern que tingui moneda pròpia. Evidentment, nosaltres no tenim moneda pròpia i això s'ha d'aplicar a nivell europeu, no a nivell, en aquest cas, català o espanyol, no? Però, per molt diner que faci, només pot comprar coses que es produeixen. I, per tant, el que és important realment és que l'economia funcioni i produeixi béns, no que l'Estat es dediqui a fer diners que no serviria per res, si no hi ha una economia darrere que ho respatlla. Perquè si no només genera inflació, evidentment, no? Per tant, no he dit que els dèficits no puguin ser inflacionaris, ho poden ser. Poden ser si són uns dèficits que superen la capacitat productiva de la societat. Ara, mentre hi hagi recursos que no es posen en producció, mentre hi hagi gent a l'atur, mentre hi hagi fàbriques que no treballin el 100% de la seva capacitat, el govern té que generar diner per augmentar el nivell d'activitat econòmica. I, evidentment, els dèficits també poden afectar la taxa de reus. Per tant, propostes. Hi ha un grup que es diu Positive Money, el podeu veure'l. Diu, primer, als bancs no se'ls ha de permetre crear diner. Segona, el diner té que ser creat a través d'un procés democràtic i transparent que treballi per l'interès públic. Tercer, el diner que es crea té que entrar a l'economia a través de l'economia real i després eventualment arribarà a l'economia financera, però no pot entrar per l'economia financera. O sigui, no es pot crear diner o no s'hauria de crear diner per activitats financeres. S'ha de crear diner per activitats reals que eventualment vagin a parar a activitats financeres. I el diner s'ha de crear lliure de deute, perquè clar, una cosa que no us he dit és que si els bancs creen diner quan atorguen crèdits, vol dir que tot el diner que existeix és deute d'algú. Diner i deute és exactament el mateix, són dos miralls de la mateixa moneda, són dos cares de la mateixa moneda. Si tot el diner que hi ha en circulació es crea quan algú assumeix un deute, vol dir que tot el diner que hi ha en circulació és deute. I és deute que a més genera una taxa d'interès. I per tant cada vegada s'ha de generar més diner, no solament per pagar el deute, sinó més per pagar l'interès. Per tant, això és una màquina infernal de creació de deute. I amb això acabo, perdoneu. Per tant, evidentment canviar això exigeix una revolució, com deien tots aquests al començament. O sigui, a canviar això, i jo no estic d'acord amb el Jordi, de qui és primer l'ou o la gallina, si és això que genera l'altre, jo crec que el sistema de creació de diner és un dels mecanismes més fonamentals de funcionament del sistema capitalista i és un dels mecanismes que està més amagat perquè, pel que deia el senyor Fort, perquè el dia que ens n'enteressin bé i s'entera bé tota la gent potser voldrà canviar-ho. Però bueno, com que això és un objectiu molt ambiciós i per tant molt a llarg termini, que s'hauria de fer a nivell europeu ara que estem a l'euro, mentrestant què podem fer? Mentrestant el que podem fer és, crear-nos el nostre propi diner. Ja que ells ho fan, per què no ho podem fer nosaltres? Perquè el diner al cap i a la fi és una xarxa de confiança, no res més que això. El diner és una xarxa de confiança. Jo confio que amb això que tu em dones, que és un paperet que dius que et dec no sé què, jo puc anar amb un altre i aquell em donarà un bé a canvi d'aquest paper i el diner és simplement una xarxa de confiança. És a dir, és una institució social, és un mecanisme social que històricament ha estat capturat per al sistema financer, però que l'hem de tornar a reclamar com un mecanisme social, com una eina social de transformació i de direcció de la societat. I això és el que podem començar a fer amb l'Eurocat. Moltes gràcies.